Estem una altra volta així, una vegada més, per a denunciar el que ja no té nom, i és que en Almassora porta una escola 9 anys, enguany farà el seu 10è aniversari, en barracons. Canvien les persones, canvien els xiquets, però el decorat segueix sent el mateix. Ja fa anys que estem reclamant inversió, que la Generalitat mire cap a Almassora i sobretot cap a la comunitat educativa i el futur d'este poble. No es pot entendre el progrés, la prosperitat, sense invertir en el principal actiu que té una societat, que és els xiquets, la joventut, les persones, no? I per tant, menysprear l'educació pública és el pitjor que es pot fer, i jo crec que el que cal és que la Generalitat obrigui els ulls i d'una vegada per totes complisca les promeses reiterades que li ha fet a esta ciutat, no? Per tant, que invertisca quan abans en la dignificació del sistema educatiu en Almassora.